capítol 5. És que és inacceptable! Didac, per favor! Ha caigut el sistema. Ara l'arreglaran, no és la fi del món. El sistema... Portem 15 minuts de plantó, fent cua, esperant que arreglen el dispensador d'entrades. Jo també em volia prendre una canya i ara no es donarà temps. El sistema públic és el que no funciona. On va quedar la figura de la taquillera que et venia a les entrades de manera manual? La tecnologia acabarà amb tots nosaltres! Però què dius? Estem en un teatre públic, s'invertiren en cultura el pressupost necessari... Didac, no mesclis les coses! Jo pague els meus impostos! Quins impostos? Si al PAFEIS et paguen en negre! Això no passa en altres països com Alemanya o França! Què parles? Jo crec en el sistema públic, però per coses com aquestes, de vegades pense que seria millor privatitzar-ho tot! L'estàs escoltant? Quan vaig viure a Europa, a Londres... Tu mai has viscut a Europa. Vam anar 15 dies a treballar en un hotel a l'estiu i ens vam tornar fastiguetsats perquè ens van tractar fatal. El model de privatització del sistema públic a vegades, no sempre, però a vegades pot funcionar si... Stop! Prou! Qui eres tu i què has fet amb Didac? Per favor, em fas por! Per què ho barreges tot? A més, parles com un senyor de 60 anys, com un senyoro, senyoro, així parles! Por? Senyoro, ho veus? Tu no m'estimes. Mai em pren seriosament. Ni com a persona, ni com a amic, ni com a nòvio, ni com a actor. Veus? Sempre em fas el mateix. Dius coses que no tenen cap trellat per intentar dir-me una altra cosa en realitat. Didac, què passa? No sé per què li has demanat al melenut que ens ajudi amb la nostra escena. Creus que jo no podria resoldre-la? Que no sóc intel·ligent? Didac, per favor, no puc més amb això. Avui estàs impossible. Me n'aniré. No te'n pots anar. Hem de veure la funció per acabar el treball. El que hem de fer és replantejar-nos les coses. Tu no creus al 100% en el poliamor i no suportes el que va passar ahir. Me'n vaig. Mar, no. No te'n vagis. De veritat, perdona. Crec en el poliamor i no crec en la privatització del sistema públic. En cap cas... En cap cas. Intentava semblar intel·ligent. Doncs sembles un obtús. Estàs més fava? Ei, però què et passa? Perdona'm, de veritat, estic molt fava, tens raó. Doncs sí, estàs molt fava. I has triat el pitjor dia per estar-ho. Tens la regla. Com? D'acord, no em mires amb eixa cara d'odi. Estic de ressaca. I saps que les ressaques em posen trista. Això ho apanyo jo amb un supermassatge esta nit. Didac, tinc por. Per què? Té a veure amb el melenut? Didac! Ei, perdona, és que no és fàcil llevar-me'l del cap i no fer-lo clavant-te la llengua. Prou! Havien quedat que ens donàvem una treva amb el temeta. Sí, perdona. A veure... Tinc por perquè... Mira, un poc sí que té que veure amb la regla. Ho veus? Sóc o no sóc intel·ligent? Sí, és que et conec moltíssim, més que ningú. Segur que t'ha baixat avui o està a punt de baixar-te, a que sí? I sumat això a la ressaca, el teu cos ha fet buf, cap avall i per això ara, amb les defenses baixes... Dida, no... carinyet, no tens ni puta idea. D'acord, bé. Aleshores, què et passa? Recordes l'altre dia? Quin dia? Fa 2 setmanes, a ma casa. El dia que no anarem a dramaturgia a primera hora. Me'n recorde, clar. Per què no anarem? Doncs perquè vam tindre un despertar feliç. De veres, mare, eixe dia, allò que em feres amb la llengua... Bé. Però després dels preliminars meravellosos, què va passar? Doncs tu què creus? No te'n recordes? Doncs clar. Què va passar? Doncs que vam follar com animals. Xxxt! No parles tan alt. I després... No sé. Em vaig quedar a dormir? Ai, fotre, Didac, no! Follaren com animals, sí. I precisament per això es va trencar el condó. Això va passar. Ah, això... Però no et preocupis, ja et vaig dir que ho vaig controlar bé. I si això és el que tu creus? I si hi ha coses que no controles i no ho saps? Jo controlo tot. Didac, per favor, que fa un segon defenies el sistema privat per intentar impressionar-me com el menú de quart, per gelosia. Que jo controle, no em vaig correr dins. Vols abaixar la veu? Ens està sentint tota la gent de la cua. Ho veus? És inacceptable. Si la màquina funcionarà, podríem estar parlant en un lloc tranquil, si no així. Inacceptable. Didac, tinc un retard.
I em note com... com inflada. Tinc inflades les cames i les mamelles. No és un bon senyal. He comprat un predictor a la farmàcia. Eixe és el motiu pel que he fet tard. Què? Què passa? No li veig la gràcia. Mar, per favor. Què? De veres, una altra vegada... Una altra vegada què? És el cinquè predictor que et fas en 8 mesos. Sempre tens retards i mai no estàs embarassada. La teua regla no és regular. Dida, que no tens ni puta idea tu de la meua regla. 5 predictors en 8 mesos. És un imbècil. Quasi un per mes. Vés-te'n a la merda. Al teatre. Què? A la merda, no, al teatre. Sembla que ja s'ha arreglat la màquina. Va, anem-hi. T'ho digue. Espera, amb les veus de Carles Montoliu, José García, Nelo Gómez, Maribel Bayona, Empar Brisa, Amparo Mayor, Rosana Espinós, Juli Cantó, Héctor Navarro i Laura Ribes. Guió, Maribel Bayona i Jerónimo Cornelles. Direcció artística, Nelo Gómez. Producció, Natàlia de Ancos. Realització, Xavi Magro. Coordinació i producció, Sergi Pitarch Garrido i Ambra Projectes Culturals. Espera és una producció de l'Institut Valencià de Cultura a partir d'un encàrrec artístic del seu director adjunt d'Arts Escèniques, Roberto García. Espera.